Bon dia, Abel, com estàs? Bon dia, Joan. Bueno, molt bé. avui ben pront hem citat perquè ens ho han fet moltes coses. Hem anat a pasturar, hem també vist els cabrits, però m'has preparat avui una cosa especial. Avui veurem la munyida, que crec que encara no l'has vist mai. Ara passarem dins i ho veuràs tu. I per això hem de vindre a primera hora, no? Perquè Claro. això té un horari. Exactament. Va, anem. Vinga. Mira, Joan, el procés comença així. Els cabres estan així esperant entrar a la munyidora. No, i pareix que siguen així esperant com si anigueren a agarrar el metro ja que són impacients. No, perquè fa falta. Sí, fa Elles falta. tenen la necessitat d'entrar dins i donar la llet i quedar-se ja tranquil·les. Van entrant una a una i se van col·locant, com pots veure, d'allà cap així, des de primera a última. Aquest és un procés que feu així 2 vegades al dia, no? Això ho fem 2 vegades al dia, les anem enganxant i mentre té llet, la màquina la va traient, en el moment que detecte que ja se'ls acaba la llet, ella sola solta. Per exemple, com esta, que ja hauria acabat Molt bé. i ja ho tindríem. Bé, i quantes cabres poden passar per aquest procés al llarg del dia? Així al llarg del dia, pel matí passen unes 700 cabres i per la vesprada 350 o 400. I cada cabra no dona el mateix, no? Que depèn del seu moment de la vida pot donar més llet o menys. Exacte. Així el que fem és que una vegada al mes o cada mes i mig fem un control lleter, se medís els litres que fa cada cabra i segons els litres que fan doncs les anem agrupant per igualtat de condicions. Això comporta que la que fa més llet menja més també i se muny de matí i de vesprà. Abel, aquestes cabres d'ací han acabat el seu procés diari i ara ja esperen la pròxima munyida, no? Sí, ara elles ja tranquil·litat, eixiran, caminaran i faran el que els avellirà. D'esta granja se fa molta llet al dia perquè feu molts de productes, no? Clar, el principal és el formatge. I bueno, pues tot el que se fa a la fàbrica tot ve de la llet d'esta granja. Solem associar sempre el formatge, però a mi se m'estan ocorrint moltes coses més, que crec que ara, si me posen un poc de llet, tinc a Morella una amiga que crec que avui formatge no farem per altres coses, sí. Sí? Sí? Molt bé, doncs ara l'agarrarem. Anem. Vinga. I va anar per fi Hola, te pillo, què perquè tal? havia pensat en tu, perquè vinc de la granja d'Abel, de veure les cabres, i sempre diem que en la llet se fa formatge, però és que m'ha vingut al cap les teues collars que estan molt bones. Jo crec que això la gent de casa tampoc s'ho pot perdre. Home, claro, acompáñame y te enseño. ¿Anem? Va, anem. Bueno, Ivana, estem en un marc incomparable, però per fer una bona collar que cal tindre en compte. Una bona llet. Així a Morella és típic la d'ovella i cabra, sobretot la d'ovella doncs, perquè té més consistència, és més grassosa, té més grassa i la colla queda com més compacta. La de cabra és més líquida, més ligereta. Doncs bé, Ivana, bona matèria prima, així que a cuinar, no? Tu mateix. Bueno, i ara quedaria pues, ficar ja per últim el coll. Fiquem unes gotetes. Ara la química ens ajuda, però antigament fer coll era més complicat. Bueno, el coll ara avui en dia ja el tenim líquid, però abans s'utilitzava, se feia pues, en la flor de la carxofa, es posava a remullar en aigua moltes hores, se tenia que colar i el líquid que traïa era el que feia el coll, era el que feia que se collara la llet. I que agafi la textura, quantes hores faria falta? Quant de temps? No, la textura l'agafa en minutets, en 10 o 15 minutets, ja veus que està collat i després pues, ja a gust del consumidor, si l'agrada més natural o més fresqueta de la nevera. I la millor forma de consumir-la? Tal qual. Molta gent pues, bueno, li agrada mesclar-la amb mel, però no, és disfressar el sabor. Sols ja li dic jo que aquesta colla bona estarà, que alguna vegada ja l'he provat, però el tastet tocarà fer-lo per corroborar-ho. Avui sí podem dir que això és una colla Ivana, quilòmetre zero. Total.